Altafulla deixarà enrere 8 anys de govern de l'alternativa de Félix Alonso. Serà l'eina de Jordi Molinera i Alba Muntades qui assumirà l'alcaldia després de convertir-se en la força més votada a les últimes municipals. L'esquerra independentista ha aconseguit sumar el seu projecte als regidors de PSC i ara Altafulla per segellar un pacte estable de govern que li garanteix la majoria absoluta i la vara d'alcalde. També fem explícit el nom i cognom d'aquest govern, que és un compromís plural amb Altafulla, fer un govern republicà i del canvi. La paraula del canvi crec que ha sigut la frase, una de les frases més repetides, de les paraules més repetides durant aquesta campanya electoral, que Altafulla volia un canvi polític. El canvi polític l'ha liderat d'alguna manera l'Eina, però també de manera compartida la responsabilitat d'aquest canvi amb la gent d'ara i amb la gent dels socialistes d'Altafulla. Per nosaltres és important el concepte de canvi, trobar socis, amics i amigues que hagin volgut assumir aquest repte i no seguir opcions continuistes. Un pacte de govern del que ha quedat fora Junts per Altafulla, que tot i oferir-se com a soci natural de l'Eina per forjar un govern d'arrel sobiranista, ha acabat xocant amb la proposta de Molinera i Muntades i ha quedat arraconat a l'oposició, que liderarà el grup que ha governat Altafulla els últims 8 anys. Alternativa ho farà, però, sense Félix Alonso, que ha renunciat a l'acte de regidor en benefici de Francesc Ferrer, que també serà el portaveu del grup.